Durant els 4 dies que dura el Mobile World Congress, els emprenedors compten amb un espai on esdevenen protagonistes, la trobada internacional 4 Years From Now. Es tracta d'un punt on conflueixen més de 1.000 emprenedors, professionals, startups, acceleradors, incubadores i inversors de tot el món. Tota una oportunitat per al creixement i el desenvolupament empresarial. Siempre se hace algo de provecho en estas ferias. Viene mucha gente, enseñas el producto, tienes posibles clientes, posibles partners con los que colaborar y crecer en el producto o acuerdos estratégicos para la empresa. Sí, hasta ahora ha funcionado muy bien el evento. Aquestes jornades de treball que es realitzen per primera vegada inclouen workshops, taules rodones i conferències, protagonitzades per participants de primer nivell, com Jan Kum, cofundador de WhatsApp, que ha compartit la seva experiència en crear una de les aplicacions de missatgeria instantània amb més èxit del mercat. Tot plegat amb l'objectiu de donar un nou impuls a l'emprenedoria, un dels eixos de la Mobile World Capital Barcelona i una de les apostes de futur. We need more self-starters, more entrepreneurs. We must make it possible for entrepreneurial initiative to consolidate into viable business projects in the areas of innovation and technology. For startups to become solid, innovative, competitive companies with high growth potential. Barcelona es converteix així no només en la capital del mòbil, sinó també de la implementació de les solucions mobile. Y la marca Barcelona como ciudad para emprendedores, como ciudad tecnológica, digamos que es una de las punteras en Europa, ¿no? En Europa se habla ahora mismo de Londres, de Berlín, y luego se está empezando a hablar muchísimo de Barcelona. Y creo que esta es una oportunidad de decirle a toda Europa y a todo el mundo, oye, aquí estamos haciendo las cosas bien, y de decirle a los inversores, hay grandes oportunidades aquí. En el marc de 4 Years From Now també té lloc la primera competició internacional d'emprenedoria mòbil, la Mobile Startup Competition, que busca les 3 empreses emergents més brillants en creativitat i innovació. La cita també serà l'estació final de l'Imagine Express, un tren emprenedor que durant 4 dies ha viatjat fins a París i Londres per generar idees.